bon dia a tots i sobretot a totes, que avui som majoria. Com bé deien, a part de cofundadora de Fibracat, em defineixo com empresària, esposa, mare, però sobretot solidària i feminista, per no dir feminazi, feminista. Sense por a Goliat descriu perfectament la meva actitud d'anar per la vida. Fibracat és el primer operador global de telecomunicacions català que va néixer l'any 2013 a Manresa i que ofereix serveis d'internet, fibra òptica, telefonia fixa i mòbil i televisió online. Competim amb el lideratge de Movistar, Orange i Vodafone. Ahí és nada. Com veieu, som un David contra els tres grans Goliats de les telecomunicacions, però no només estem vius, sinó que som líders absoluts a totes les poblacions catalanes on estem presents. Ara que hem arribat aquí a Girona, ens trobareu al carrer Santa Clara, número 20. Estem segurs que també aconseguirem el lideratge aquí a Girona. Avui m'han convidat aquí a parlar com una e-woman, una dona professional d'èxit en un entorn tecnològic. I per fer-ho, us he de parlar de dues etapes i dues persones clau a la meva vida. Us avanço que la meva vida professional no s'entén sense la personal i a l'inrevés tampoc. Soc una mare apassionada dels meus dos fills, la Berta, que té 3 anys, i el Josep, que té 18 mesos. Soc una esposa apassionada i una e-woman a full time, sense horaris. Què és per vosaltres l'èxit? Ho heu pensat? Potser guanyar molts diners, que ho reconeguin, tenir una situació de poder, ser feliç a la feina, a la vida, potser tot alhora. Segurament no trobarem una definició d'èxit com a tal, perquè cadascú de nosaltres tindrem la nostra pròpia. El que faré avui és parlar-vos del que no és l'èxit per mi. Mireu, amb només 18 anys vaig començar a treballar com a administrativa comercial a Whirlpool, una multinacional americana d'electrodomèstics. Compaginava els meus estudis amb les meves dues carreres, dret i turisme. Vaig marxar a estudiar d'Erasmus a Àustria i quan vaig acabar la carrera em van oferir quedar-m'hi i m'hi vaig quedar. Era la més jove en un context totalment d'homes, que a més em deien la nena. Però d'aquí vaig aprendre gran part de tot el que sóc avui. Allà vaig descobrir el meu talent comercial. Bé, de fet, el vaig descobrir jo i diferents empreses que van començar a fer-me ofertes de treball superinteressants. Decideixo marxar de Whirlpool per entrar com a directora de màrqueting de Newpol. Newpol, us en recordeu? Amb només 25 anys. Us imagineu? És de bojos. Però finalment decideixo tornar a la meva passió, tornar al món comercial i decideixo fitxar per LG, la multinacional coreana. Vaig entrar com a Key Account Manager nacional i en allà vaig estar 8 anys. El primer any a LG vaig pensar que mai havia treballat tant i amb tanta intensitat en tota la meva vida. Treballar amb coreans és, no sé com dir-ho, supercomplex i el ritme és frenètic. En allà tenia companys que venien d'altres companyies i que eren uns cracs, però el ritme de LG els convertia en professionals mediocres. No només calia estar preparat intel·lectualment, sinó que s'havia d'estar preparat emocionalment i mentalment. I jo ho estava. Enyoro aquest cotxe, ja us aviso. I sí, amb 28 anys es podria dir que era una directiva d'èxit. Casada des de feia 3 anys. Guanyava molts diners. Tenia 23 persones al meu càrrec, tot homes, per cert. En el meu entorn hi havia persones poderosament riques, algunes només amb diners.
era admirada a tots els meus entorns, sobretot a Montcada i Reixac, el meu poble, on vaig néixer, on em veien arribar amb aquest Porsche, gentilesa d'LG, i les veïnes s'escandalitzaven murmurant que quina seria la meva professió perquè, clar, tan jove i amb tant d'èxit, no podia tenir una professió moralment acceptable. D'alguna manera, això descriuria l'èxit, no? Si no fos perquè amb 30 anys adoro la meva feina, però no suporto la meva vida. Detesto el meu marit gandul i peso molt més del que puc acceptar. I amb 30 anys decideixo renéixer. M'aprimo 35 quilos, deixo de fumar i el millor que he fet a la meva vida. Em separo del marit gandul. Accepto un augment de posició laboral dins de l'EG i me'n vaig a viure a Madrid. Passo de ser una dona amargada i trista quan se'n va a dormir a una dona alliberada que gaudeix el que li permet l'edat, el càrrec i els diners. No sé com dir-ho, és un dels millors moments de la meva vida. M'ho vaig passar bomba. M'interesso pel budisme, la meditació i practico. Em faig el meu primer tatuatge, aquest om tibetà. Ara em vaig plena. Aconsegueixo viure amb plenitud, equilibri, però sobretot amor propi. I ara sí, em converteixo en la dona de la meva vida. I vosaltres? Sou les dones de les vostres vides? Cadascú de nosaltres és el promig de les 5 persones amb més poder d'influència sobre nosaltres. Les persones amb les que passem més temps, les persones amb les que compartim el temps de lleure, les persones a les que més veiem. Sabeu quines són les vostres 5 persones? Jo avui us parlaré de 2 de les meves 5 persones. I la primera és la Lolita. La Lolita, als anys 70, finals dels anys 70, 80, era la directora de l'oficina comercial de Segat, de Philips Espanya. I treballava incansablement. Va arribar a ser el que moltes dones ni aconseguien, però és que ni tan sols aspiraven en un context totalment masclista. La Lolita era una directiva poderosa a una multinacional en un context completament masclista, com deia abans. Per tenir el càrrec va haver de, a vegades, diuen que s'ha de fer petites renúncies, no? Sobretot si com ella tens família, marit i fills. Ella era qui portava el gruix dels diners a casa seva, en un context on la majoria de les dones abandonaven les seves carreres professionals per dedicar-se a fer d'esposes i de mares. La Lolita avui no ha pogut venir aquí, li hagués encantat, segur, perquè ella sempre recolza tot el que fa la seva filla. Evidentment, la Lolita és la meva mare. Us he de dir que l'estimo molt, però si passem 48 hores juntes o inclús menys, ens mataria. Ella a mi també, jo ja acostumo a ser. Ella no em venia a buscar a l'escola perquè treballava. No em feia el dinar ni tan sols em feia el berenar perquè treballava també. Però no sé com s'ho va fer. Perquè sempre que la necessitava, sempre hi era. De fet, sempre hi és.
Diuen que els fills poden ser semblants als seus progenitors o totalment contraris. I jo no només sóc una gran inspiració de la meva mare, sinó que no puc parlar de la meva trajectòria sense parlar d'ella i de la seva influència sobre mi. Perquè segurament grans Goliats capaços de desdibuixar grans carreres professionals és la falta de referents. I jo, gràcies a ella, tinc molt identificats els meus. I ara la pregunta del millor, com arribo jo a FibraCat? Mireu, en el moment més àlgid de la meva carrera LG, conec un home savi, resilient i ambiciós. I amb aquest somriure. I també m'explica el seu gran projecte tecnològic i em demana que l'ajudi. Decideixo deixar la companyia. LG no s'ho creu. Encara ho recordo. ¿Qué, Mary? ¿Que dices que te vas? ¿Pero que te vas a dónde, hija? ¿Tú sabes lo que estás dejando? Una de les directives amb més projecció dins de la companyia, amb un futur brillant, un sou extraordinari i una residència fantàstica a Madrid, abandona la companyia per iniciar un projecte des de zero a Manresa. D'LG a FibraCat, de Madrid a Manresa, de moure milions d'euros a assentar les bases d'una companyia que sigui capaç de generar-los, de treballar amb coreans, no n'hi haurà cap aquí, no? Que són uns punyeteros, a formar un nou equip amb el Josep Olivet i la sogra. Que els coreans es quedaven curts al seu costat. I just en el moment en què jo ja era la dona de la meva vida, conec l'home de la meva vida i creem FibraCat, l'empresa de la nostra vida. Ho vaig deixar tot. El primer any vaig pensar que havia abandonat la meva carrera professional. Però després vaig descobrir que la meva gran aventura professional just començava aquí, a FibraCat. Estem invertint molt fort en fibra òptica i telefonia mòbil. Volem ser l'operadora de referència a Catalunya i ho estem aconseguint. He passat de negociar i de vendre milers d'unitats a ser feliç quan una sola persona es dona d'alta a FibraCat. Perquè FibraCat també és una dona forta i que creu en si mateixa, amb un 60% de dones en el seu equip directiu. Inverteix en positiu i competeix sense complexa. Sent la por, però no la frena, la manté viva. No té por dels canvis, perquè ella mateixa encarna el canvi, la millora i la innovació. Perquè FibraCat vol créixer i vol fer-ho en un mercat que no només s'ha de normalitzar, sinó que s'ha de desmonopolitzar. I ara sí. Avui sí. Amb els meus 40 anys us puc dir que sento que he tingut èxit. I dic èxit perquè volia ser mare i soc mare de 2 nens preciosos. Perquè tinc la sort d'estar enamorada del meu marit. Perquè m'encanta la meva feina i el que faig. Perquè puc ser jo la que decideix sobre la meva vida i el meu cos, sigui com sigui. Perquè em poso al centre de la meva vida sense cap tipus de culpabilitat. Per això em considero una guerrera, capaç de lluitar per totes aquelles batalles que valen la pena lluitar.
totes i tots som guerreres i guerrers en un món ple de Goliats que apareixen disfressats de diferents maneres i a qui hem de plantar cara sense pressa, sense límits i sense por, per poder continuar amb les nostres carreres professionals o simplement les nostres vides. I ho hem de fer així, sense por a Goliat. Moltes gràcies.